Cròniques edetanes. Estem en Llíria, en el segle XIII. Este lloc on estem ara actualment és l'alcàsser musulmà que han fet en l'època islàmica i això és la part més alta de la Medina de Llíria. Anem a visitar-la. Des d'aquest punt elevat, era un lloc perfecte per a vigilar tota una gran contornada que hi ha al nostre voltant. Allí tenim tota la Serra Calderona, tenim la Concòrdia, fins a les muntanyes de Terol. I per aquesta banda tenim el Túria i el Pla de Quart a l'altra banda. Des d'aquest punt tan elevat se tenia visió i de tot aquest territori que confrontava amb la ciutat de València. Estem ací perquè hem arribat al podcast 80 de Cròniques edetanes, un podcast que anem a dedicar a l'església de Santa Maria de Llíria, l'edifici en actiu més antic que tenim en terres edetanes. Estem en el 750 aniversari de la mort de Jaume I, un rei que va estar ací, va conquistar Llíria i va promoure la construcció d'aquestes esglésies com és Santa Maria de Llíria. I qui millor per a parlar d'aquest edifici que el nostre amic Josep Antoni Llibrer Escrits, el qual va escriure un llibre específic sobre aquesta construcció. I com a testimoni de tots aquests fets històrics i de la construcció d'aquesta església, tenim diversos elements com són Sant Miquel, tenim la torreta, tenim la gran cúpula de l'església de la plaça, tenim Santa Bàrbara, i tenim finalment el museu arqueològic que està situat en el nucli, en la cima de l'antic alcàsser de Llíria. Però donem ja pas a Toni Llibrer que ens expliqui aquest edifici. Cròniques edetanes. Un podcast del Camp de Túria, amb històries, historietes, embolics i romanços dels nostres pobles. El finestral gòtic valencià, l'església de la Sang de Llíria amb Toni Llibrer. Estem en la Sang de Llíria. Antoni Llibrer, un historiador de la ciutat, ha dedicat tot un llibre a estudiar este magnífic edifici. I avui ens va a donar unes quantes idees i unes quantes explicacions sobre el contingut d'aquest emblemàtic edifici que tenim. En primer lloc, caldria dir que abans de la construcció d'aquest edifici, caldria dir que estem en Llíria. Llíria ha tingut diversos nuclis poblacionals, des de l'edat del bronze, en la Torreta, o des de la gran edeta ibèrica en Sant Miquel. Després tenim la Llíria romana i últimament la Llíria musulmana, que és la que donarà pas a la construcció d'aquest temple.
En esta època, diguem, islàmica anterior a la construcció de l'església, Llibrer dedica tot el primer capítol a aquesta part islàmica. Toni, explica'm un poc com era la Llíria musulmana abans de la construcció de l'església de la Sang i si queda algun rastre. Pues sabem que la Llíria islàmica, la Medina islàmica, era un dels nuclis més importants de tot el conjunt del litoral valencià. El poble de Llíria, o la Llíria islàmica, estava a l'alçada de grans ciutats com Dénia o Alpont. I això ho sabem perquè en les llistes demogràfiques i en les llistes de savis que van catalogant la importància de les ciutats, Llíria conté diverses desenes d'estos savis de la llei islàmica, la qual cosa li dona una jerarquia urbana elevadíssima. Sabem que era un gran nucli en el segle XI, molt important i destacat, i quan arriben els cristians al segle XIII se troben una ciutat que té 3 mesquites, una ciutat que té uns banys de grans dimensions encara conservats i una ciutat que té un nucli amb unes muralles que parlaríem d'una població elevadíssima. I lo interessant d'aquesta Llíria islàmica és que ací, en aquesta església, encara trobem restes importants del que seria la seva mesquita major. Hem dit que com a mínim hi havia 3 mesquites, la qual cosa parla de la importància de l'edifici, i ací trobem la mesquita major. La major, la central. Perquè tot just quan arriben els cristians al segle XIII, i parlem després de cronologies, una de les primeres empreses que duen a terme és l'enderroc de la mesquita i la construcció d'aquesta església. Per tant, així n'hi ha restes de l'antiga mesquita. És a dir, utilitzen la mesquita els cristians, però molt poc de temps. Efectivament. Ràpidament la tiren. Correcte. Com passa pràcticament a tots els pobles del territori valencià que van ser conquerits, una vegada arriben els repobladors no troben un temple per a celebrar, aleshores fan servir les antigues mesquites durant un temps, 10-15 anys. A partir d'aquest moment s'enderroca la mesquita i s'alça l'església just en aquest punt. La qual cosa era simbòlicament important, per què? Perquè indicava la victòria de la nova fe, la victòria dels nouvinguts davant de l'antiga cultura i els antics pobladors islàmics. Tanmateix, sempre quedaran restes d'aquella primera construcció islàmica. Queda alguna cosa? En aquesta església n'hi ha diversos elements importants. Així tenim un primer arc de pas del que seria el pati exterior de la mesquita, el pati exterior on se feien les ablucions. Recordeu que els musulmans, abans d'entrar a la pregària del divendres, havien de fer una purificació. Aleshores, a l'exterior del pati es conserva encara el que seria el brocal del pou, que permetia les ablucions per a passar. Una vegada estaven a l'exterior, havien fet aquesta purificació ritual, accedien a la zona interior i un dels arcs d'accés serà estos, que queda incrustat en el moment que comença la construcció de l'església de la Sang. O sigui que els cristians aprofiten parcialment algun... Efectivament, emmurallen i se posen murs justet en els espais que eren els antics arcs, i així s'ha pogut recuperar un d'estos arcs. Però és que, a més, a l'interior del que seria el pati, a l'interior del que seria la sala d'oració, trobem el que serien 2 de les antigues columnes, perquè era una sala hipòstila, una típica mesquita hipòstila, com la que trobem en Còrdova i en totes les zones del Nord-Àfrica, etc. Una mesquita sustentada, un sostre pla sustentada de columnes, i així trobem aquestes 2 columnes, aquests tambors de columnes i les bases, són reaprofitades de l'antiga mesquita islàmica, que quan feren el cor cap a mitjans del segle XIV, les reaprofiten, les troben possiblement en les zones del voltant, i com que necessiten 2 columnes, en lloc de comprar-les, reaprofiten els tambors i les bases per a sustentar el cor. Toni, a partir de 1238, esta Llíria musulmana canviarà radicalment, arriben els cristians. Tu, en el teu magnífic llibre que dediques, en el finestral gòtic, dediques tot un capítol, el segon capítol, a aquesta arribada dels cristians. Parles de moltes coses, parles de tot el territori de Llíria, parles de les diverses alqueries, però n'hi ha una cosa que m'ha cridat molt l'atenció i que crec que està molt relacionada amb l'església de la Sang,
que és el tema de l'onomàstica, les famílies que venen i de les quals quedarà segurament memòria d'alguna d'aquestes famílies. Què passa amb aquests cristians? Què sabem d'ells? Sí, pues, a veure, el primer és que la vila possiblement és conquerida cap a l'any 1238-39, la mateixa cronologia que la ciutat de València. Possiblement hi ha un pacte de rendició en aquest moment inicial i els musulmans no abandonaran, encara en aquest moment no abandonaran la ciutat. L'arribada de nous cristians està documentada cap a 10 anys després, 1248-1249. Ahir ja podríem dir que se produeix el primer repoblament, la primera arribada de pobladors cristians. Clar, a partir d'ahir, aquestes primeres famílies que ja van a viure a Llíria i que desplacen una part de la població islàmica, no tot inicialment, però una part, claro, són les que ja tenen interès en començar a construir una església. Primer, com hem dit abans, primer el que van a fer és utilitzar la mesquita per a celebrar, però una vegada comencen a passar els anys que necessiten un edifici propi. Aleshores, aquestes primeres famílies el que van a fer és, amb l'ajuda de la cartoixa de Portaceli, el que van a fer és anar autofinançant la construcció d'aquesta església. Moltes d'aquestes famílies benestants van a tindre després així unes capelles, un espai propi per a celebrar, per a soterrar els membres de la seva família, per a celebrar els aniversaris, per a pagar beneficiats, sacerdots beneficiats que celebren per als difunts, etc. I encara avui conservem restes d'aquests noms, d'aquestes grans famílies, o aquestes famílies de llauradors benestants, que d'alguna manera van a contribuir a la construcció i a engrandir l'església. Per exemple, així tenim uns escuts heràldics en aquesta primera capella, on veiem l'anyell pasqual, que fa referència a la família, al llinatge dels pasquals, que tenim documentat en el segle XIII, XIV i XV com una de les famílies, un dels llinatges més importants i una de les famílies, diguem, més poderoses de la ciutat. Una de les famílies, com deia, una de les famílies benestants, de llauradors benestants de la ciutat. Aleshores, així va construir la seva capella a partir de mitjans del segle XIV, per a, ahí tindria el seu retaule, un espai per a soterrar, un espai per a celebrar la família. Al costat trobem una altra capella que té un altre escut heràldic, possiblement de la família Bellpuig. Tot això ho interpretem amb una lectura dels escuts heràldics, però que l'heràldica ens permet associar aquests cognoms, que a més existeixen en la realitat. Correcte, estan documentats. Encara són més clars en aquestes capelles, construïdes ja a partir del segle XV. Per exemple, dalt tenim l'escut heràldic de la família dels Martínez, una família important també en la Llíria del segle XV, o aquella última on veiem una torreta que és família que correspon als Torrents, al cognom dels Torrents, també família benestant i important de la ciutat de Llíria, que van deixar així la seva petjada, la seva empenta, precisament perquè foren un dels primers de les primeres famílies que van arribar, que se van assentar i que van a contribuir a aquesta construcció. Molt bé, ens trobem ara en el centre ja de la construcció de Santa Maria de Llíria, tal com l'anomenen els documents. I cal començar a preguntar-se, una de les primeres preguntes seria, Toni, que ens expliques, que ens digues les dates. Quan comença a construir-se? Perquè ja hem parlat de la mesquita i el pas de la mesquita, quan se destrueix i quan se comença l'obra. Quan se comença, inclús si sabrem quan s'acaba. A veure, si prenem com a data de referència l'arribada de les primeres famílies cristianes, ahí tenim la cronologia, segons el llibre del repartiment, de 1248-1249. I fins i tot, si afegim la Carta Pobla, tenim 1253. Ahí estan arribant els cristians. Però és lògic que en aquesta època encara no estigui construït l'edifici. Recordeu, Lluís Martí afirmava que l'arribada dels cristians implicava ja la construcció de l'edifici. És difícil que això siga possible. Lògicament arriben les famílies cristianes, ocupen el territori, ocupen bona part dels barris, no tots, perquè molts musulmans encara se van a quedar, i aleshores comencen a utilitzar la mesquita. La mesquita durant aquests primers anys. La cristianitzen. Efectivament, reorienten l'espai, així estaria el mihrab mirant a la Meca, miren cap a l'est, però estan utilitzant la mesquita. Clar, quan podem dir que comença la construcció?
quan hi ha finançament, és a dir, quan disposem de recursos, quan els veïns de Llíria disposen de recursos, el Consell de la Vila de Llíria disposa de recursos, doncs lògicament segur que anys després. Clar, és que això tampoc no era una capelleta, era una església amb molta voluntat de que recollira tota la població, perquè era, per lo que veig, era tan gran com la mesquita major, no? Més gran que la mesquita major, algo més gran que la mesquita. O sigui que ells tenien pretensions molt grans. La idea és que això fora església i fora també casa de la vila, reunió del Consell, que se fa servir en molts casos per a reunió del Consell General. Hi ha una data que crec que és més interessant que la primera arribada dels cristians, i és la donació que el bisbe de València fa a la cartoixa de Portaceli de les primícies i les donacions dels fidels de Llíria, de la rectoria de Llíria. La cartoixa de Portaceli s'ha instal·lat fa pocs anys abans, necessita finançament i aleshores el que fa el bisbe és donar totes les primícies de Llíria i de la seva rectoria, que estaria formada Llíria, Benissanó, Gàtova i Marines. I Olocau. I Olocau, efectivament, i Olocau, sí senyor. I el mateix Portaceli. I el mateix Portaceli i el territori de Portaceli, efectivament. Aleshores, a partir d'ahí ja comença a haver una fluidesa de recursos, ja comença a haver numerari. I és quan ahir possiblement ja el Consell de la Vila de Llíria autoritza o demana autorització per a enderrocar la mesquita i començar la construcció. Estem parlant de la dècada dels 70 del segle XIII, que crec que és la cronologia més ajustada. Quan conclou? Exactament no podem saber-ho. Jo entenc que suposaria la construcció? La necessitat d'artesans, de picapedrers que pogueren dur endavant i potser no se podia fer una construcció lineal, és a dir, en el sentit de, mira, l'acabem en pocs mesos, sinó que possiblement duraria alguns anys, precisament per la mancança a finals del segle XIII d'artesans especialistes en el tall de la pedra, en la construcció dels edificis, en el transport de la pedra, etc. Molt bé, Toni, però abans de continuar en l'obra, parem un poc i parlem d'aquesta entitat tan important que se va fer càrrec en un principi, si no càrrec del tot, en part va ser l'ànima de la construcció d'aquesta església, que va ser Portaceli. Quin paper va jugar Portaceli en la comarca? Doncs així, com ja sabem, fonamental. Encara que avui vivim d'esquenes a Portaceli, durant tota l'època medieval i moderna, fins al segle XIX, hem viscut de cara a Portaceli, perquè Portaceli era el que d'alguna manera donava vida religiosa a tota la comarca, no només a Llíria la rectoria, sinó que s'incloïa la Pobla, Benaguasil, inclús altres zones del territori valencià. Aleshores, qui controlava i gestionava cadascuna de les parròquies? Portaceli. Qui permetia l'arribada dels rectors dels preveres? Portaceli. Qui autoritzava el nomenament del prevere, del rector? Portaceli. Qui cobrava les primícies? Portaceli. Es gestionaven els diners. Efectivament, efectivament. I parlant de Santa Maria i parlant de Portaceli, hi ha arquitectònicament alguna relació entre l'arquitectura d'esta església i alguna part de la cartoixa de Portaceli? La veritat, si mirem com evoluciona l'església, és a dir, el que diríem la construcció de les capelles laterals, el que diríem la segona fase de l'edifici, veiem com en el mateix moment que en la cartoixa de Portaceli comença a implantar-se aquesta segona fase del gòtic, que és el gòtic de les voltes nervades, etc., ho tenim també així. És a dir, de la mateixa manera que allí comença també així. És a dir, passem del gòtic inicial dels arcs diafragmàtics i el sostre de fusta al que seria el gòtic d'una segona fase fet per voltes nervades i per el conjunt de la plementeria, és a dir, del que seria el conjunt de voltes de pedra o de taulell. Passem, per tant, de fusta al taulell. Passem d'arcs diafragmàtics a voltes nervades. I aquest pas, primera dècada del segle XIV, mitjans del segle XIV, se produeix en Portaceli i així en la mateixa cronologia, la qual cosa entenem que hi ha una relació efectivament directa. Hi ha una relació fins i tot arquitectònica. Efectivament, efectivament. Fins i tot arquitectònica. Bé, parlem de, ja ho has dit més o menys, el finançament, el tema del finançament de l'Església, perquè és el bisbat el que s'encarrega d'això o el bisbat
deixa que siga No, el poble? a veure, quan l'arquebisbe Albalat entrega la rectoria a Portacelis per a que Portacelis se n'encarregui, és a dir, té el dret de cobrar les primícies, val? I al mateix temps té l'obligació de donar assistència religiosa, servei religiós a les famílies que estan assentades, així vull dir, en les altres comunitats cristianes que comencen a aparèixer com la Pobla, etc. I no és despreciable el cobrament de les primícies, perquè tenim dades ja del segle XV, quan augmenta la documentació, de que les primícies anuals només de la ciutat de Llíria estaven al voltant de 4.000 sous, quantitat important. Què vol dir? Que les primícies de Llíria permetien finançament per a construir l'església, per a ampliar-la, per a fer canvis, etc. És a dir, aquest cobrament de les primícies i de les donacions dels fidels és realment important, suposaria un muntant econòmic important. I és el que fa que se puga construir. Efectivament. Se construiria amb aquests diners, imagina que podrien comprar materials, podrien llogar persones... Correcte, contractar a tal... Exacte. Parlem ara del tema de l'obra en si, pròpiament dita. Parlem dels picapedrers, si n'hi havia picapedrers, dels que treballaven la fusta... Parla-nos d'aquest aspecte. Pues això seria interessant. Llíria és un exemple com altres viles i altres esglésies en el que observem com cristians i musulmans treballaven junts. No estem indicant que hi haguera una convivència idíl·lica i sense conflictes, però sí que estem indicant que quan calia, per raons de negoci, per raons econòmiques, per raons constructives, treballaven junts. Es contractaven. Efectivament. Així sabem que qui dirigia l'obra segur que eren artesans cristians, és a dir, mestre d'obres serien artesans cristians, picapedrers possiblement artesans cristians, però aquells que subministraven materials, que subministraven i tallaven la pedra en els primers blocs, aquells que transportaven, possiblement eren musulmans, possiblement no, segur que eren musulmans, que a més en alguns casos tenim documentats. Qui elaborava el sostre de fusta, qui feia les biguetes, tal, artesans musulmans. Tenim documentat artesans de Benaguasil, artesans de la Pobla, ratxoles de Benaguasil, de la Pobla, que duien així materials, duien ratxoles, duien calç, duien pedra, duien tal, i contribuïa a aquesta obra. De manera que, en efecte, quan feia falta, artesans cristians treballaven junts. Dins de la construcció hi ha moltes coses que dir, però un dels apartats especials seria que parlàrem dels elements arquitectònics que tu descrius en el llibre, descrius els elements arquitectònics, les parts, diguem, més importants de la construcció. Explica-nos els elements, com han anat. Pues a veure, jo dic en el llibre que aquesta és una església viva, que va canviant. Si anem al projecte original, és a dir, allò que es plantegen els primers pobladors i les famílies que hem anat comentant abans i algunes més, la idea és construir una església que estiga configurada simplement per 4 murs i una porta lateral que encara es conserva. La idea és un espai quadrangular que estiga sostingut per una sèrie d'arcs diafragmàtics, que així els veiem 1, 2, 3, 4 i 5 arcs, i que tenen com a coberta, observem així, una teulada de fusta. Avui no veiem això exactament. Avui el que veiem és un espai que està reconfigurat amb les capelles laterals. Però inicialment aquestes capelles no existirien, seria un mur perimetral que envoltaria tot el conjunt de l'edifici, una porta lateral, no estaria la porta inicial per on entrem avui, no estaria este cor sobre el que avui estem, aleshores seria aquest espai quadrangular configurat a través d'arcs diafragmàtics i una sostrada de fusta. Això seria, diguem, la primera estructura de l'església. A partir de principis del segle XIV i de la segona meitat del segle XIV, l'església comença a canviar. Sí. Primer, per la construcció d'una porta nova, la porta important que veurem després, la que avui pensem que és la porta principal, però que no és exactament. I que estaria ja projectada, no? Com a porta principal. No exactament, perquè quan se feu la restauració se van fer excavacions i just a l'espai de la porta hi havia un xicot cementeri. Per tant, possiblement no estava projectada com a porta. Això naix possiblement a la dècada dels 30 del segle XIV. O sigui, una cosa com Sant Feliu de Xàtiva, que és una entrada lateral. Efectivament, idealment seria entrada lateral i caixa. A partir del segle XIV, segona meitat del segle XIV, aquestes famílies que hem dit
actuen amb l'autorització, evidentment, de l'Església, en aquest cas de la Catòlica Protestant, actuen construint les capelles laterals i eixamplant el perímetre de l'edifici, se fan cadascuna de les capelles que trobem a un costat i a un altre. Aquestes capelles són del que seria segona meitat del segle XIV, aquelles ja són del segle XV o fins i tot inclús alguna posterior. I aquesta seria la primera actuació. La segona actuació... Que és el reaprofitament de l'espai mort. Així tenim aquest espai. Mira, així tenim el que seria l'espai original, arc diafragmàtic, i això seria l'espai que quedava, del perímetre original. Què fan aquestes famílies? Actuen sobre aquest espai que queda, aquest espai entre els arcs, i construeixen les capelles. 1, 2, 3, 4 i 5. Allò no ho anomenen capella perquè encara està la porta original. Per tant, això seria la primera actuació. Segona actuació, paral·lela a aquesta, la porta principal, que veurem després, este cor sobre el que estem, i finalment, tercera actuació, la veurem també després, el cor que hi ha a l'espai del presbiteri. Per tant, l'Església va creixent a poc. N'hi ha una actuació que no podem oblidar i que la veurem després, i és el segon cos del campanar, que també correspon a la segona meitat del segle XIV. O sigui que al principi el campanar era un poc més... Era un poc més menut, efectivament. Ara, visualment, per fora se pot observar amb molta facilitat. I sobre el sostre, sobre l'estructura del sostre, perquè després és un sostre que està tot absolutament treballat i pintat, per això ho veurem després. Sobre l'estructura del sostre, què pots dir? El sostre és un típic enteixinat construït possiblement per artesans musulmans, que coneixien i treballaven molt bé el fustam, les estructures de fusta. És simplement un embigat en trama, és a dir, unes bigues en horitzontal i unes altres biguetes en vertical. Aleshores se va combinant i a través d'un sistema senzill d'acumulació se configura el que seria el sostre. Era un sistema que no podríem dir que és exactament barat, perquè no era barat, però sí més ajustat a les possibilitats de la comunitat que hi havia així. Si així a finals del segle XIII i principis del XIV no tenim picapedrers experts, doncs aleshores, com tenim població islàmica, artesans de la fusta, podem dur endavant aquest tipus d'estructures que avui conservem com una xoia. És a dir, no és possible la construcció de voltes nervades de pedra, el que fem és un enteixinat d'aquest tipus que avui observem que és una autèntica meravella, perquè fins i tot sembla que ells mateixos el policromaren. Per alguns testimonis que tenim, pensem que també actuarien els artesans musulmans en la policromia de l'estructura de l'enteixinat. I el sostre tenia també alguna altra missió, diguem, exterior com a defensa, perquè, clar, un edifici tan gran pot ser que també servirà. Que tinguem una torre, com veurem ara, tan voluminosa, indica que hi ha una finalitat que no és exclusivament contindre campanes, sinó que la finalitat és sobretot militar. Recordem que, tu coneixes bé, Llíria era en aquests moments, finals del segle XIII, l'única concentració cristiana envoltada de musulmans. Sabem què passa en l'any 76, una de les rebel·lions islàmiques i implica a musulmans de la comarca. Se sap que així, aquesta és una zona de frontera, això és un territori comanche, és un territori complicat, i la torre té aquesta finalitat de vigilància i possiblement per damunt del sostre hi hauria la possibilitat de també situar vigilants per controlar possibles atacs de les comunitats mudeixes que envoltaven tota la ciutat de Llíria o envoltaven el nucli cristià de Llíria. En un últim apartat dediques uns apartats del llibre al tema un tema molt bonic com són les imatges. Un temple està ple d'imatges i de símbols. Per exemple, n'hi ha uns, segons en el teu llibre apareix, n'hi ha uns símbols que se fan directament en pedra, en una fase. I després, un poc més avant, apareixen els símbols que ja tenen color, és a dir, les pintures, els retaules i tot això. Podries explicar-nos el tema de
dels escuts o de l'heràldica que n'hi ha en el temple? Lògicament, un temple conté una gran quantitat d'imatges religioses necessàries per a l'evangelització i que feien servir els preveres quan feien les predicacions, etc., però conté també una gran quantitat d'imatges civils. Ja hem parlat abans de lo que són la presència dels cognoms d'aquestes famílies benestants, etc. Però també tenim tota una sèrie d'heràldica que fa referència, per exemple, al Consell Municipal, a la mateixa vila de Llíria. Així estem, tot just en l'entrada en la que seria la porta original, que avui s'anomena la porta dels homes, que correspondria a l'espai on s'ubicaven els homes, que seria la porta original, i tot just així, quan s'amplia l'edifici, no se fa una capella, però sí se fa una tribuna, que la trobem així dalt, una tribuna per a les autoritats municipals. De manera que en les celebracions importants del calendari litúrgic, les autoritats del Consell Municipal pujarien així dalt. Així hi havia una antiga escaleta i accedirien. I ho comprovem perquè en esta volta nervada veiem com a la clau tenim l'escut de les quatre valls d'Aragó i el giri que simbolitza la ciutat de Llíria. Podríem dir que és l'escut municipal. I seria un dels més antics. Efectivament, un dels més antics representats. Això estem parlant de mitjans del segle XIV. Però si mirem el conjunt de la sostrada observem com se reparteix aquest símbol. El símbol del giri, que és símbol de Lleida, Llíria, especialment perquè molts repobladors venen d'aquella zona, veiem com se repeteix a tot arreu, I és aquest any que aparega aquest símbol civil, per damunt d'altres símbols religiosos, però és que, clar, la contribució així directament del mateix Consell, la importància de destacar este poble nouvingut, com unien pobladors vinguts de llocs diferents, permetien entendre la importància que dins de l'Església té aquest símbol directament civil. Que veig que també està fins i tot en pedra, el símbol de les... En el frontal de les capelles està el mateix giri reforçant aquesta idea del que seria un nucli que configurat per gent vinguts de nuclis diferents, s'ha creat i ha consolidat una identitat pròpia. Una identitat que ho aglutina. Correcte. I en quant a la pintura, que tenim també mostres de molta pintura religiosa. La imatge que ens dona avui l'església de la Sang és d'una església de color blanc, sense pintura. Però en època medieval, possiblement la majoria estaria repintada de diversos colors. I encara trobem testimonis en alguns punys. Tot just en estos espais en què ha crescut l'església amb les capelles laterals, abans de que se construïssin les capelles, veiem com estos espais entre arcs diafragmàtics estaven decorats amb pintures dedicades als anys als quals s'havia fet l'advocació en aquest espai. Per exemple, així tenim la mort de Sant Pere de Verona, mort que se produeix a finals del segle XIII, la qual cosa es permet datar que estem parlant ja de principis del XIV. Evidentment, això es fa abans de la construcció del que era aquest espai municipal. La pintura encara té un valor genial i fantàstic d'este gòtic lineal, perquè en el territori valencià pràcticament no queden, llevat d'algo que tenim. La Pobla, les pintures de la Pobla i les pintures de Llíria. Les pintures de Llíria, algo que tenim en el Puig, etc. Però d'esta cronologia de principis del XIV pràcticament no tenim. El que seria la primera pintura gòtica pràcticament no tingut, i així en la Sang tenim diversos testimonis d'això. I a més, pel que dius, era una pintura que quasi era contemporània, és a dir, que representava uns fets quasi contemporanis. Efectivament, vull dir, l'advocació de Sant Pere de Verona arriba així en aquesta mateixa cronologia, ja se fa la pintura amb els detalls del martiri que fan els albiguesos al mateix frare Dominic i als seus companys. I n'hi ha més pintures, no? Més pintures, sí. Quines altres advocacions se solen fer? Molt interessants. Esta és una també de les més interessants, de les millor conservades. Així tenim a Sant Esteve, protomàrtir, que apareix en el Fets dels Apòstols com el primer màrtir. I així tenim, clar, està fragmentat perquè una vegada es construeix el que seria l'estructura d'esta capella ampliada, tapen la pintura. Ja entenen que aquesta pintura
d'alguna manera ja no és important perquè cal construir el conjunt de l'edifici, així hi hauria un retaule de cronologia posterior i que d'alguna manera perdeix desmereixia la pintura, per tant no tenen cap problema en ocultar-la. Avui per a nosaltres és una xoia, se veu la pigmentació de color blau, el conjunt del roig, les pedretes que té en el conjunt de la figura, que recorden que va ser apedreat, correcte. No conservem el rostre, que seria l'espai, l'element figuratiu més interessant, però la pintura així tot té un valor extraordinari. La iconografia està clara. Els plecs, correcte, i el detallisme, els plecs, etc. El detall de la comissura, el que seria el maniple, etc. és fantàstic. La dalmàtica roja, efectivament, sí. I probablement hi havia altres elements dedicats a Sant Esteve. Correcte. Dalt, si mireu dalt, això ja és posterior en la clau de la volta, queda un poc allunada, però observem, n'hi ha dues imatges. Una és Sant Esteve i una altra és Sant Vicent Màrtir. Clar, és de veres que no se veuen de tot bé, i això és de cronologia posterior de quan se construís, però esta capella ja sabem que estava dedicada a Sant Esteve i a Sant Vicent Màrtir. I n'hi ha altres advocacions encara. Correcte, sí, així n'hi ha, no es poden veure del tot bé. Esta pintura és molt interessant perquè se veu en la part superior el que seria un arquet gòtic en la seva traceria que enmarcaria la figura, possiblement de Sant Joan o Sant Bartomeu, no ho tenim molt clar perquè ha arribat molt erosionada, però seria un altre element. Però si vos fixeu, així en el que seria el conjunt de la columna s'ha seguit aquesta mateixa policromia, o sigui, policromia oscura, policromia de color roig, per a que no desentonara en el conjunt. I observem ahir com s'ha respectat en les columnetes d'alguna manera per guardar el que seria la configuració original del que era la capella. Per això la idea de dir, no, originalment, encara que avui la veiem d'este color derivat de la pedra, possiblement l'església estaria plena de color. Ahí se veu perfectament que la columna està tota plena. Efectivament, hi ha decoració vegetal en el fust, etc. I una santa tan important per a Llíria com és Santa Bàrbara, efectivament, no pot faltar en aquesta església. Efectivament. La tenim allà dalt. El frontal d'esta capella tapa la iconografia, les 4 imatges. Encara se poden veure si poguérem accedir directament al que seria l'espai interior, l'espai superior de la volta, encara se pot veure el conjunt de les 4 escenes que fan referència a la vida de Santa Bàrbara. Santa Bàrbara, esta que veiem així, trau d'una caixeta, trau uns panets que està donant a uns captaires, a uns marginats. Són les bones accions prèvies al seu martir. Efectivament, que és un pare observa i aleshores du al martir, a que son pare la tancara en la torre en la qual ella patirà el martiri. Molt bé. I, Toni, a més d'aquestes pintures devocionals, diguem, l'Església conserva també pintures civils que reflectiren la vida de la població? Efectivament, mira, sí tenim, ho comentàvem abans, veieu així en aquest espai d'esta saetera que tenim així, veiem escuts heràldics, observem, no sabem exactament, hi ha com una estructura d'una casa, d'una sostrada o algo semblant, però si mirem dalt, tirem arrere i mirem dalt, veurem els frisos que configuren el final del conjunt de les viguetes i on trobem escenes de tipus religiós, per exemple està la passió de Jesucrist, està el naixement de Jesús, però també escenes de vida cavalleresca, és a dir, les bones accions del cavaller que d'alguna manera són la metàfora de la bona vida, de les bones accions que ha de dur el cristià. De la mateixa manera que el cavaller ajuda als pobres, ajuda als òrfens, a les viudes. Nosaltres, com a bons cristians, hem de fer també les bones accions del cavaller. És la idea que comença en Ramon Llull de que el cavaller és un exemple per al conjunt de cristians. La bona vida cavalleresca, les bones accions del cavaller se traspassen a les bones accions dels cristians. Que han de col·laborar, diguem, efectivament, i han de pagar els impostos. Manteniment de l'església, etc., dur endavant aquesta vida de cristià basada en l'Evangeli.
És fantàstic perquè no se poden veure bé, però se poden apreciar com diàlegs entre les persones i xocs. Observem com enquadrades en el que serien uns arquets apuntats gòtics i en les seues columnetes hi ha una escena darrere una altra que contemplades en continuïtat indiquen això. I al centre la figura religiosa, a un costat i a un altre costat, el que seria aquesta vida ideal del cavaller. I n'hi ha més, no? Sí. Trobem allà un altre fris, allà en la part que correspon. Així, mireu, trobem, s'ha conservat un altre fris, allà un altre, però aquest es veu bé, perquè en no haver-se construït capella, aleshores no s'ha tapat el fris. Ahí observem un altre dels frisos, amb la mateixa estructura. Hi veiem escenes de cavallers perseguint animals que tenen en alguns casos referents mitològics que fa referència a la lluita entre la vida virtuosa i la vida de pecat. I aquests animals monstruosos farien referència al pecat al qual els cristians estem conduïts a lluitar. Molt bé. Toni, després d'haver parlat de tota aquesta imagineria medieval total, n'hi ha també, veig, elements de pintura que són posteriors. Sí, efectivament. Què ens pots contar de la pintura? Per exemple, avui el presbiteri té poc a veure en el que seria el presbiteri original. De fet, així trobem tres espais, veiem dos arcs de mig punt als costats i al centre el que seria un frontó circular i dos pilastres. Exactament aquesta no era la distribució medieval o la distribució original. Hi hauria tres grans retaules, un gran retaule al mig, un espai al mig, de fet on hi havia el Crist, però tots aquests retaules, com els que hi havia en cadascuna de les capelles laterals, i en algunes observem encara l'espai, van ser destruïts en juliol del 36. I la iconografia que tenen avui del conjunt del presbiteri ja és posterior. Estem parlant de la segona meitat del segle XVI, possiblement el segle XVII o el segle XVIII. Per tant, és cert que l'església s'ha conservat pràcticament en l'estat original, llevat de l'ampliació, però és de veres que el presbiteri, el que seria aquest mur de tanca del presbiteri seria molt diferent a l'original. Del segle XVI. Correcte, ja és d'època molt posterior. I aquestes pintures i aquesta decoració també seria d'aquesta època? Sí, això seria possiblement del segle XVI, no de la construcció de les capelles, sinó que això se decora posteriorment. Igual que allò. Igual que allò, sí senyor. És una decoració. I per acabar, Toni, parla'ns d'aquestes pintures meravelloses que ocupaven els altars laterals i sobretot l'altar frontal i que avui estan desaparegudes. Dim-nos el que sabem d'elles i si han quedat imatges fotogràfiques almenys. Sí, tenim imatges anteriors al 36, que ens permeten reconstruir. Les trobem a Sartou, les trobem a altres cronistes del període, principis del segle, i permeten entendre que els retaules així tenien un valor excepcional, del gòtic internacional, d'època posterior, i alguns ja de principis del Renaixement, de principis del segle XVI, que tenien un valor extraordinari que avui podem reconstruir gràcies a les fotografies. I resulta cridaner com, efectivament, tots els huecos, tots els espais on hi havia capella contenien retaule. Retaule que havia sigut finançat per aquestes famílies que abans comentaven al principi i que eren espais de celebració, on hi havia un retaule i hi havia un altar. On hi havia un altar, hi havia un beneficiat que era el que celebrava per a la família. Sabem que a finals del segle XV la vila de Llíria comptava pràcticament amb una trentena de preverers. Entre els preveres titulars, rectors, vicari i tal, i els beneficiats, que en alguns casos vivien així, en altres no, i que vivien sobretot de celebrar misses i aniversaris per tots aquestes famílies i que elles mateixes pagaven. De manera que tota la retaulística fantàstica que hem dit d'altíssima qualitat tenia el sentit celebratiu d'aquestes famílies originals que d'alguna manera estan des del principi així, des de finals del segle XIII, i que d'alguna manera mantenen viu l'edifici. Molt bé. I sembla ser que en algun moment del segle XVIII o del segle XIX, per les raons que siga, l'església es va omplir també de ceràmica.
Sí. de ceràmica del Sí. moment, Sí. que era ja una ceràmica que, diguem, que en el De certa conjunt importància, sí. però que en el conjunt de l'església tampoc pegava massa, no? Sembla. Què ha passat? Això ve dir, la resposta la tenim mirant a la porta. Ah, La construcció de la nova església parroquial, val? El que avui és la Basílica de l'Assumpció, recordem, principis del segle XVII, fa que tota la vida religiosa del poble bascule cap avall. De fet, la vida religiosa social del poble va cap al que avui entenem com a plaça Major. De fet, s'articula un carrer Major nou, de manera que la vida del poble se desplaça a aquesta part baixa. Correcte. L'església esta queda abandonada. I és quan la confraria de la Sang, fundada cap a 1570, se'n fa càrrec de l'edifici. I per això l'edifici no cau, per això l'edifici es manté, perquè acaba sent seu de la confraria de la Sang, i per això avui se coneix com a Església de la Sang. I és la confraria de la Sang la que, atenent a les seues pràctiques devocionals, de passionistes, de la passió de Jesucrist, la que incorpora aquests elements iconogràfics nous. Per exemple, el Via Crucis, que és la taulelleria tan interessant de la que tu parlaves, que és un conjunt de Via Crucis en imatges i en sang a la part superior que permetien així la celebració del Via Crucis i que estan relacionades ja amb la confraria de la Sang. En aquest moment aquesta església ja no és la parroquial de Llíria, que és l'Assumpció, sinó que queda com a església de la Sang. molt bé, molt bé. És curiós el tema d'Església de la Sang perquè simplement passejant per els carrerons també de Sagunt, de la Vila Vella de Sagunt, també te trobes carrer de la Sang i Església de la Sang. O sigui que el nom, sí, segurament, i crec que en Xèrica passa exactament igual. Hi ha una església que també s'anomena Església de la Sang, segurament també per aquestes confraries que acaben fent-se càrrec d'aquestes esglésies antiques i que si no hagueren caigut, tenim documentalment com la confraria de la Sang any darrere any s'encarrega del manteniment de les goteres que generen de problemes de l'edifici, si no possiblement l'edifici s'haguera abandonat i s'haguera enderrocat finalment. Per això avui mantenim aquesta xoia. Pues moltíssimes gràcies, Toni, mos has fet una explicació absolutament extraordinària. D'avui en avant, quan vingam a aquest lloc, ja no veurem, ja veurem moltes coses, ja no veurem una cosa així, ai, que bonico ja, sinó que començarem a veure tota una sèrie d'elements i, sobretot, ens transportarà a èpoques molt llunyanes, com és l'època musulmana, l'època medieval i totes les èpoques que han deixat així la seva marca. Moltes gràcies. I uneix en el nostre passat, perquè és l'únic edifici en ús ininterromput del testimoni més antic de la comarca, efectivament, que continua en el seu ús original. I fins ací el programa. Cròniques Edetanes. Un podcast del Camp de Túria. Amb històries, historietes, embolics i romanços dels nostres pobles. A on mos duran aquestes escales? Aquestes escales es duen al punt més alt de tota la vila de Llíria. Ah, al punt més alt? Al punt més alt. Així estem, contemplant el Camp de Túria en un angle visual
de 360 graus. Ens trobem dalt d'una torre senyera, edificada amb pedra blanca al cim d'una elevació. Fa vora 800 anys que es va construir amb diverses finalitats, com ara observar, vigilar, defensar, fer senyals. No és el Micaler de València, però també està coronada per una campana dedicada a Sant Miquel i els seus àngels, combatent contra el drac. Des del dia que es va rematar, allà en el segle XIII, fins avui mateix, no ha deixat mai d'assenyalar les nostres festes, els gojos i els dols, amb el volteig solemne de les seues campanes. Cròniques edetanes. Micael et angeli sui eius prelia avantur cum dracone anno 1793. Campana de la torre del campanar de la Sang. Cròniques edetanes, on el passat cobra vida. Cròniques edetanes.